Aprendre valencià amb internet i les xarxes socials és possible. Els contem com professors, filòlegs i ajuntaments fan de Twitter i Facebook una finestra d'aprenentatge de la nostra llengua. No es diu mejilló, es diu clòtxina o musclo. Una lliçó bàsica però molt profitosa per als centenars de seguidors que té Xavier Casero. Ell és d'Alacant i es fa dir bon valencià al Twitter. Es fa consultes sobre... no sobre vocabulari, però sí sobre expressions o la validesa de fórmules pròpies del seu àmbit, del seu poble. Este és Josep, és filòleg i està fent classe en este jardí amb el seu mòbil. En Twitter signa com a classes de valencià i ajuda els estudiants a solucionar els seus dubtes. El que ha de fer el professor a través del Twitter, a través de les classes presencials, és animar i encoratjar els alumnes perquè aprenguen. Els dos ho fan de manera altruista. Amb només 140 caràcters, la xarxa social Twitter serveix per ensenyar valencià i atendre alumnes. Todo el tema de redes sociales lo llevo a la orden del día. Que tengas una persona ahí detrás ayudándote y apoyándote, pues siempre está bien. Em dona com una mena de guia per a saber expressar-me correctament. Ajuntaments com ara el de Torrent o el de Tavernes de la Valdigna han obert les seues finestres formatives a internet. Posem la frase el dilluns, per exemple, i el dijous i la repetició. Recordem, és estora o catifa, no alfombra. A través de Twitter i Facebook aclareixen dubtes i cada dissabte ofereixen resums setmanals dels que han penjat a la xarxa.